Bueno, doncs avui venim a veure l'Enric, que és un dels adjudicataris d'aquesta nova promoció de pisos públics de lloguer que hem fet aquí a Via Augusta. Aviam si ens obre. I ens ensenya una mica el piset. Enric! Benvinguda. Què tal? Què tal? Com estàs? Molt bé. Venim a veure com tens el pis després d'aquí, que portes una setmaneta. Una setmaneta i mitja, més o menys. Sí. Doncs això, venim a veure aquest pis meravellós que tens. Endavant. Mireu, quin pis tan preciós. Sí, sí, molt contents. Petitet però maco, molt no? Molt maco, amb aquestes llums que has posat. Aquestes llums no venien de sèrie, amb aquestes llums LED. No, això són... ho posem nosaltres, és super... nave espacial. Ja no, queda preciós. Aquest menjador, amb la finestra, finestra-balcó. Amb les vistes. Les vistes. Que ja us dic, que per aquí passa la Via Augusta i amb aquestes finestres, amb aquest vidre que t'hem posat aquí, sí. No se sent res. No, no se sent res. És que s'està molt bé. Jo patia per això, perquè està molt a prop. Sí, està molt a prop, de, i realment. I pensava que... però no, s'està molt bé. I a la casa fa calor, això també ho vull dir jo. Sí. Perquè hi ha aquest mega radiador del tamany de mig Enric. Correcte. O sigui, que ens fa estar la mar de bé. Aquí a la galeria, no? Que també és el pati interior. Correcte. Molt bonic. I aquí hi ha la zona d'habitacions, lavabo, no? Correcte, passa, pots passar. Mira, aquesta és l'habitació. El gnomo que ha fet la meva germana, això ha de sortir. Ah, mira, que surti el gnomo, sisplau. Això ho fa ella. El gnomo de la germana de l'Enric. Com es diu? Qui, la meva germana? Sí, Maite. Maite. Em pensava que em deies el gnomo. No, home, no. Un gnomo preciós, Maite. I aquí el petit estudi, amb el llit de fakir, que havia tindrà un mataló, un matalàs. Falta el matalàs. Falta el matalàs. Falten un parell de cosetes encara, hem de tapar els cables aquí del bany també. Bueno, però bueno, a poc a poc. Lavabo també, perfecte. Però sí, molt contents. Bueno, a veure, explica'ns una mica com és això de ser un dels afortunats que li toca un pis d'habitatge públic aquí a Barcelona, a Sarrià, a més una zona on feia més de 30 anys que no es feia habitatge públic, perquè hi ha zones que estaven totalment oblidades. Correcte. Nosaltres també en fem. Què? Com ha anat això? Això com ha sigut això? Un dia va trucar i és com si ja toqués la loteria. Tu t'havies apuntat ja fa... Fa dos anys i de cop doncs estàs un dia a casa teva i te llamen i tu, però això què és, la càmera oculta o què? Correcte, jo no sabia de què anava el tema, em va explicar tot i en el moment que em trucava i que m'estava explicant tot, m'arribava la carta que et deia que eres adjudicatari. Sí, i tu, vale, entonces no és una broma, esto va en serio. Això va en serio, llavors van començar a parlar, a trucar, que si carta per arriba, carta per abajo, pim pam pim pam, i al final, doncs, mira, aquí estem. Contracte de lloguer, sí, contracte 7 anys pagant, dilo. 513 amb el pàrquing inclòs. Clar. I un trastet. Bueno, doncs això és el que, no? Està molt bé. Un lloguer de 500 euros a Sarrià, en habitatge públic, vista, perfecta qualitat, perquè això també ho tenim, no? Els pisos públics que es fan ara són de molt nivell, no és com el que es feia abans, no, que no, fa 30 anys, no? Si mires les fustes, les finestres, uns acabats de molt bona qualitat, no? Correcte. Amb materials... Sí, sí. Sostenibles, consum energètic baixíssim, alta eficiència... Això t'ho diré també, quan arribin els primers... Bueno, sí! Tu agafa el meu número, tot això que estem dient aquí s'haurà de comprovar. Això està gravat, eh? Ella me dijo que... No, en sèrio, vull dir... Ens estem gastant aquí una pasta perquè això quedi així de bé. De fet, t'ho explicava abans, això és una... De fet, és una promoció petiteta, eh? Perquè són 13 pisos, el solar era petit, però el que estem fent és construir doncs, més de 3.600 habitatges en els propers anys, que és una inversió molt important de diners públics que no s'havia fet mai, i de fet l'any que ve a la ciutat, la gent que vagi per la ciutat i vegi obres, possiblement moltes seran nostres, serà... perquè tindrem més de 2.000 habitatges en obres. Home, això... Pisos públics, la majoria serà... tots de lloguer, que és més, molt més car que fer habitatge de venda. Vull dir que... Això és una gran ajuda, la veritat. És un orgull, o sigui, sí. Volem que sigui un orgull també per tota la ciutadania, dir, hòstia, doncs mira, per fi tenim un parc públic de qualitat, que ens mereixem i que hi pot arribar doncs, cada vegada més gent. I una necessitat, perquè després està passant, o sigui, ara mateix qualsevol ajuda és benvinguda. Total, o sigui que... i més que després d'aquest any desastrós que hem tingut tothom. Aquest any és un desastre, l'any que ve tampoc pinta gaire bé, ja. O sigui que... Això és veritat, no pinta gaire bé. Hem de veure què passa, però escolta, paciència i ens sortim de tot. O sigui que si hem de sortir del que ja hem sortit, sortirem d'això també. Doncs mira, amb aquest optimisme de l'Enric i en aquest meravellós menjador, des d'aquí, us diem adeu i seguirem fent aquestes visites. Fins ara! Que vagi molt bé!